Música tradicional per una fira que encara és jove. Dissabte passat es donava inici a la tercera edició de la Fira del Comerç de la Pobla. Una inauguració que començava passades les 10:30 del matí. S'encarregaven d'inaugurar-la els responsables de la seua posada en marxa. El regidor de Comerç era el primer en prendre la paraula. Manuel Barceló donava la benvinguda a tots a esta fira i destacava el canvi que ha patit des de l'última edició. La situació econòmica ha obligat a reduir de manera important el pressupost, una reducció que ha fet que esta siga la fira de l'austeritat, però també de la il·lusió. N'hi ha prou participació dins d'un ordre, perquè la crisi s'ha notat una miqueta en la participació, però jo penso que suplís per l'entusiasme que tots els comerciants han posat perquè aquesta fira anara per endavant. Esta és una fira, que la tercera edició que fem, i és una fira que, com és lògic, ve marcat per l'austeritat. És el signe definitiu que té esta fira, però han volgut oblidar un poquet i jo penso que s'han esforçat més de lo que podien perquè tinguera el mateix esplendor que en les edicions anteriors. El president de l'Associació de Comerciants, Fernando Benavent, era el següent en prendre la paraula. L'objectiu final, que la fira servisca per promoure realment el comerç local, va ser l'argument principal de la seva intervenció. En aquest sentit destacava que, tot i que la fira s'ha vist obligada a retallar pressupost, les ganes i la col·laboració de tots han permès que la fira cresca i doni a conèixer les tendes de la Pobla. El que està de comerciant tota la vida, recordar que segueix estant ahí, que segueix treballant. El que ve de nou, pues per a donar-se a conèixer. Entonces, crec que és una fira que se renova tots els anys i l'objectiu és donar-se a conèixer i seguir donant aquesta qualitat humana que dona el comerç del poble i aquesta qualitat en general. La resposta ha sigut molt bona, perquè inclús n'hi ha alguns estanys que tenen, alguns comerços que tenen 2 estanys, i per part de la joventut, de les entitats culturals i deportives, la resposta ha sigut boníssima. S'han volcat tots en voler ajudar, en voler muntar alguna cosa. Serà una fira imaginativa en la que inclús anem a tindre unes pantalles per veure el futbol i en la que en pocs diners se fa una fira bona i de qualitat. L'alcaldessa de la Pobla tancava el torn d'intervencions. Ha assegurat que esta fira compta amb tot el suport de l'Ajuntament per fer funcionar el comerç local. El que s'ha plegat a esta tercera edició ratifica la seva consolidació entre els comerciants i també el públic, que no ha faltat mai a esta cita. Consolidació per això i il·lusió, perquè en els moments en què ens trobem, quan les primeres reunions que tinguérem Ajuntament i Associació de Comerciants, teníem el dubte de com anava a resultar i com, si els comerciants, després de la situació econòmica i la conjuntura que estem vivint, anaven a tindre la il·lusió necessària per a eixir al carrer i vendre aquest producte. Jo crec que al final sí que ha donat resultat i la gent s'ha vist que, a pesar de la situació en la que estem vivint, té ganes d'eixir, té ganes d'impulsar el comerç, té ganes de seguir ahí, i jo crec que al final el treball i la il·lusió és el que ens va fer que el comerç, i en general tot, però en concret el comerç, que és el cas que ens ocupa, puga dinamitzar-se i puga mantindre's en aquestes èpoques que no són favorables. I l'actual president de l'Associació de Comerciants no ha volgut deixar passar per alt a les persones que posaren en marxa la fira. Per això, ha reconegut tant el suport de l'Ajuntament en la figura de l'alcaldessa com també de l'anterior presidenta de l'associació, Belén Estrade, que no va poder estar present i a la que li recollien este ram. Uns obsequis que tancaven l'acte inaugural de la Fira del Comerç.